Cercam casa a Formentera per manco de 270.000 euros i aquí ho teniu, només en surten dues propietats. Trobar un habitatge per manco d'aquest preu no és impossible, però sí bastant complicat a les Illes. Vàrem detectar que a Formentera només hi ha entre 2 i 3 habitatges i algun d'aquests infravivienda. A Eivissa podia haver-hi entre 20 i 30 i a Mallorca vàrem veure que era un de cada 7 a Palma Ciutat. Només ho tindríem una mica més fàcil a Menorca, on més de la meitat de l'oferta està per davall dels 270.000 euros. Per això els professionals del sector immobiliari creuen que els requisits per accedir a la nova garantia hipotecària de l'IBAVI s'haurien d'ajustar a la realitat del mercat de cada illa. A Eivissa és del tot insuficient, 270.000 euros, i a Formentera igual, hauríem, si no doblar-ho, doncs aconseguir aquesta xifra. Si Menorca, més del 50% dels habitatges estan per sota d'aquest preu, sí que a l'igual ho podríem reduir. I afegeixen, és necessari també acotar l'ajuda als ingressos del comprador. No és el mateix a persones que guanyen 15, 20, 30.000 euros a l'any com persones que en guanyen 50 o 60 o més. En aquests no se'ls hauria de donar un premi. Les Illes som la comunitat on s'ha de destinar una major part del sou a pagar la hipoteca, més del 50%, i això quan la recomanació per arribar bé a final de mes és no haver de portar més del 30%. Un càlcul que han hagut de fer en Natàlia i en David. Avui han firmat la seva primera hipoteca i arribar fins aquí, ens diuen, ha estat un camí llarg. Ui, duim un munt, nosaltres duim 9 anys, pues, des dels 9 anys, pues, poc a poc cada mes, pues, hem estat estudiant. Gràcies a mon pare també, perquè hem estat visquent amb ells, perquè si no, avui en dia no se pot estalviar res. Tot per precisament aconseguir aquest 20% que fins ara han de finançar els compradors i que ara el govern avalarà a aquelles persones que, duent el manco 5 anys vivint a les Illes, es comprin un primer habitatge amb un preu màxim de 270.000 euros.